Artijoc va néixer l'any 99, nosaltres veníem de moviments socials. L'origen d'Artijoc és una cooperativa de serveis culturals al voltant de l'educació. De seguida, el 2002-2003, vam obrir ja la primera botiga. Puput neix cap al 2015. Amb el desig d'en Nico de poder treballar la fusta. De fer coses amb les mans, de produir. Avui en dia és l'obrador de jocs, de fusta, de la cooperativa d'Artijoc. A la zona, nosaltres hem posat bàsicament els jocs i les joguines que més ens representen. Estem molt especialitzats en tema de joc cooperatiu, joguina evolutiva i també material pel tema de coeducació. Tenim previst posar-hi també les estructures que fem a Puput perquè les escoles també puguin encarregar-les a través de la zona.